Bé, nosaltres volem aprofitar aquest minut per fer una crida a seguir mobilitzades. Darrerament hem sentit que si l'independentisme treu molts escons al Congrés, la resolució democràtica estarà més a prop. Això no és veritat. El que cal és continuar desplegant una estratègia de desobediència civil massiva i el que cal també és que les institucions es comprometin a acompanyar aquesta estratègia. Nosaltres avui volem donar les gràcies a tota la joventut que ha agafat la bandera de la llibertat. Volem donar les gràcies a tota la gent que, malgrat la repressió i malgrat el bloqueig polític, porta 2 anys mobilitzada. Volem donar les gràcies a tota la gent que ha acompanyat a les famílies i amigues de tots i totes les preses polítiques. Repeteixo, tots i totes les preses polítiques. Gràcies als CDRs, gràcies al Tsunami Democràtic, gràcies al sindicalisme combatiu, gràcies als bombers, gràcies al pícnic, gràcies, gràcies, gràcies. Seguiu batallant per l'autodeterminació, per la independència, per l'amnistia i per la llibertat. Guanyarem.